Alguns pensareu com pot ser i què estem fent en un moment tan complicat que vivim d'obrir un equipament com aquest. Nosaltres pensem que no, que pensem que un equipament que naix amb la clara voluntat d'atendre a les persones s'ha d'obrir al temps que corren o quan siguen, però és evident que és un equipament molt esperat per aquesta ciutat i nosaltres ho volem celebrar. Aquest equipament va ser pensat fa molts d'anys. A l'any 95, quan la UNADA va posar el seu primer centre en marxa a la ciutat veïna de Sant Carles de la Ràpita, 4 anys després, pràcticament a l'any 2000, ateníem més del 50% al nostre centre de la Ràpita era de la ciutat de Tortosa i ens vam donar compte que teníem que posar en marxa un equipament a la ciutat. Vull agrair sobretot a l'Ajuntament de Tortosa, però molt especialment a l'alcalde Ferran Bel. Ell va agafar aquest projecte com si fos d'ell, el va defensar, jo el vaig veure a reunions defensant el projecte i finalment, amb algun que altre enfado en alguns moments, hem aconseguit que això sigui realitat. És un equipament de territori. És un equipament de territori perquè és un equipament punter a nivell de país. La consellera ha tingut l'oportunitat de visitar ja una part de les instal·lacions i podem coincidir que tenim la sort de ser un equipament de present, però sobretot de moltíssim futur. Des del Departament de Benestar Social i Família i jo mateixa tenim plena confiança en la UNADA per tots aquells equipaments, tant els propis que gestioneu com aquells que de titularitat pública també gestioneu vosaltres. Són molts anys de coneixença, de treball conjunt i per tant podem dir amb coneixement de causa que feu molt bona feina a les Terres de l'Ebre i al conjunt del territori. Ja fa 8 anys que esta casa estava ben acabada. Fa massa temps que esperàvem que pogués obrir la UNADA i per això celebrem que ja estigui inaugurada. I a part d'inauguracions i a banda del rebombori hi ha una cosa important, hi ha un fet molt meritori que ara podràs tornar a casa. Molta gent del terra